Ricard Vicente, portaveu de Sitges en Positiu aquí a Sitges. Abans que res, si ens pot analitzar la situació i l'actualitat política catalana des del punt de vista de Sitges en Positiu, en el que hi forma part el Partit dels Socialistes. Aviam, com podem veure tots, la situació és prou complexa i complicada. Des de fa molt de temps el Partit dels Socialistes, i Sitges en Positiu en aquest sentit també, deia que arribàvem a un punt d'enconació, de col·lapse final i que calia no haver arribat. Bé, doncs hi hem arribat i estem aquí. Jo entenc que com a política el primer que hem de defensar és que les persones que estiguem davant d'aquestes responsabilitats no arribem mai al col·lapse i per tant que sempre cerquem solucions i no col·lapses. Per tant, ara és un bon moment per veure fins a quin punt tenim capacitat per resoldre les coses. I a part, un polític sempre ha de vetllar per la cohesió social, per la convivència i per ser conscient de que la realitat és complexa, plural, diversa i per tant sobre la taula hi ha moltes opcions. Arribats a aquest punt, era evident que un 155 no resoldria res, és un desastre com una eina per mirar de solucionar les coses, al contrari, sembla tal qual una opció per forçar en un determinat país, en un determinat espai com és Catalunya, que ha decidit tirar endavant, i per tant el 155 no era la solució. Una declaració unilateral d'independència tampoc, perquè era l'altra balança, i per tant ens trobàvem en la mateixa situació de no resoldre. Evidentment tots són postures, són gestos que ens estan dient coses i per tant estan aquí, però no per resoldre les coses, són moviments que en tot cas no resoldrien les coses. I ara, unes eleccions, si no hi ha una negociació prèvia, si no hi ha alguna cosa més, tampoc, perquè evidentment posant sobre la taula donaran uns resultats que és probable que siguin prou semblants amb els que tenim ara dins del Parlament i per tant tampoc resoldran. Per tant, sí o sí hi ha d'haver un espai de negociació. És fàcil? Doncs no gens. Tampoc és gens fàcil trobar-nos en una situació de declarar la independència com hem fet i trobar-nos en un espai que ara ben bé ningú sap dir. Sobre el paper sí, tot està suspès, el govern està suspès, el Parlament, deia la presidenta, que es dona per dissolt, però ningú acaba de reconèixer qui és el qui governa, qui no governa, qui té la legitimitat o no de fer-ho. Evidentment, si això comporta d'anar creant dos governs paral·lels, un suposadament que surti d'unes eleccions el 21 de desembre, a veure si s'hi presenten totes les forces, que espero que sí, perquè si ja creem un espai que no tothom s'hi senti reconegut amb el plantejament que es faci, serà un desastre. Per tant, a hores d'ara, si no hi ha alguna cosa més a part del 21 de desembre que desencalli la situació, difícilment podrem. I jo soc d'aquells que no se m'acut d'altra manera, sigui evidentment difícil, sigui amb més temps, que no hi hagi un tipus d'acord, que no hi hagi un tipus de seure en una taula i cercar una solució. No se m'acudeix altra manera que fer participar tothom i malgrat és evident que a tothom no li agradarà arribat a aquest punt de tan lluny d'haver cregut que passarien unes coses i no han acabat passant, posar-me una taula serà difícil, però sincerament, com a demòcrata i com a persona responsable que crec que les coses se solucionen parlant per més difícil que siguin, si no es dona aquest punt de trobada i d'acord, no se m'acudeix altra manera de solucionar les coses. I quin paper creu que ha de tenir en aquest punt de trobada que vostè d'alguna manera reclama al Partit dels Socialistes, en tant que les sigles del PSC estan dins de Sitges en Positiu, no? I quin paper o com analitza vostè la posició o el posicionament del PSC en tot aquest procés, no? Des del suport al 155 final fins a aquest intent de diàleg de Miquel Iceta en aquest cas o la situació, la posició actual. Jo continuo pensant que el Partit dels Socialistes ha de tenir un paper clau per resoldre tot això. Per què ho dic? Perquè si bé és clar que hi ha uns partits que estan en una banda, per dir-ho així, en una altra banda, en una situació molt concreta, el Partit dels Socialistes, una vegada més, es troba amb un plantejament de frontissa. I a l'hora de buscar grans concentracions de persones que vulguin una determinada opció, caldrà tenir aquests partits, aquests espais de frontissa, per poder gestionar les dues bandes. Aquest és el que jo plantejo des d'un parer, crec que força raonable. Amb tot, ningú sabrà que no enganyo ningú, sabent que jo està molt crític amb el paper del PSC també en aquesta gestió. No comparteixo que compartissin el 155, crec que en cap cas tocava i per tant és una eina que ha fet molta mal i per tant no em sento gens còmode posar-me en una mateixa taula en aquest sentit amb el 155 amb el Partit Popular i amb Ciutadans.
tampoc comparteixo haver anat a la manifestació del passat diumenge de la societat civil catalana, perquè crec que el PSC està en un altre espai, des del meu punt de vista, i per tant no està en el mateix espai que el PP i Ciutadans. Per tant, soc crític amb la gestió com s'ha fet fins ara, però continuo pensant que té la seva validesa, té el seu espai i se l'ha de saber reconèixer. I si sap trobar aquest espai, el PSC tornarà a ser decisiu. I aquesta posició crítica amb el PSC en aquests darrers posicionaments afecta o afectarà o pot afectar a Sitges en positiu, aquí a Sitges? A hores d'ara, això és molt aviat per dir-ho. En tot cas, ningú podrà dir que jo no he estat sincer des del primer dia amb els posicionaments i per tant Sitges en positiu, el Partit dels Socialistes de Catalunya aquí a Sitges era conscient de com pensava respecte al tema nacional i com ho gestionava. Per tant, a ningú pot sorprendre aquesta manera d'actuar. Per tant, soc crític, ho soc en moltes coses, i crec que les persones, els ciutadans han d'entendre, han de saber què pensen els seus polítics i com ho veuen, i no només què diu el partit. Tots són persones, aquí Sitges es viu d'una determinada manera, a Catalunya cadascú viu d'una determinada manera, i crec que la millor manera d'un polític per ser eficaç és sent sincer i responsable. Anem a la possible afectació que pot tenir aquest panorama polític a Catalunya, al municipi, a Sitges. Si és que hi ha afectació, si és que Sitges en positiu li veu afectació en el dia a dia de la gestió del municipi, o si no li veu, o si creu que en pot tenir d'afectació. D'afectació en té, evidentment, perquè és un tema prou important i prou transversal com perquè ens afecti a Sitges i a totes les localitats de Catalunya i a més enllà. Per tant, és evident que afecta. I fa molt de temps que afecta. Fa molt de temps que parlem d'aquest tema, anys, i mentre parlàvem d'aquestes coses no parlàvem d'altres. I per tant, en els plens municipals i en altres espais polítics hi ha molts temes que han quedat en segon terme. Aspectes que sí que són del dia a dia de sitgetans, i a hores d'ara hauríem d'estar parlant del pressupost del 2018 i a veure com afecta aquest pressupost i a veure en quin moment ens trobem de l'estat d'execució de l'actual, que sé que és molt baix. Per tant, en el 2017 de moltes de les coses que es volien fer no s'han fet i per tant no s'ha invertit on tocava, i arribarem a final d'any amb molts diners encara al pressupost sense executar i per tant amb una mala gestió econòmica, i d'això no se'n parla. Evidentment que és important que això estigui sobre la taula. El tema nacional ho afecta tot i així ha de ser i és normal, no? Però siguem conscients també que el dia a dia és molt més que tot això, i Sitges fa molt de temps que els seus polítics de govern no estan conscients del que està passant, i per tant ha passat molt de temps, hi ha molts temes que s'haurien d'haver tractat i que no s'han tractat. Com afectarà a partir d'ara això? Si jo soc plenament sincer quan dic que no sé cap on acabarà això, entenc cap a algun acord, perquè si no seria un desacord permanent que comportaria unes afectacions molt més greus pel dia a dia i no me les vull ni imaginar. No sé com s'ho planteja el govern a hores d'ara, què hagi de passar i quan hagi de passar, perquè si depèn de qui ens llegim algunes cròniques, parla que ara vindran uns mesos que desestabilització, que alguns parlen d'un any, que passin. No podem estar esperant un any a veure què passa per a veure com afecta la vila, no? Per tant, espero del govern que es posin al dia a dia, que evidentment l'ha tingut oblidat fins al dia d'avui, i que siguin conscients de separar les coses. Haurem de trobar respostes pel tema nacional, però pel tema local també. Molt bé, gràcies.